Sergio, doncs enhorabona. De llarg, el millor moment de temporada de l'Hospital. Avui un exemple més, no? Partit molt sòlid de l'equip, molt d'equip gran, no? Avui del partit del Centre d'Esport Hospitalet. Sí, bueno, penso que s'estan donant les coses que portem treballant des de l'inici i bueno, hem aconseguit aquesta solidesa defensiva sobretot i penso que amb això ens està donant molt. Després ara aquestes últimes setmanes hem treballat també una mica més l'ofensiu i penso que també està sortint. És que al final bueno, és un treball que porten fent ells, un treball també mental que han canviat aquest xip i penso que el mèrit és d'ells. Al final tenim una plantilla molt bona i a més vull insistir molt sobretot amb els canvis que al final l'altre dia també ens va passar i avui un altre cop. Al final han sortit la gent super endollada i això ens dona molt. Ara que parles del canvi, deixa'm especificar un jugador que avui és titular però que fa no tant no ho era, que és Sade García, que potser és un exemple, no? Que hi ha molts jugadors que sembla que han fet un pas endavant molt important. Ara és un exemple, no? Però n'hi ha molts més, no? Sí, tots, al final penso que Adri sigui l'exemple més clar, que portava venint que no jugava tant, però penso que tothom, no? Que tots han fet un pas endavant, jugui més o jugui menys, i això per mi és la clau d'un equip i ho hem aconseguit. Ara tothom parla d'això i ells estan units a dins també, estem aconseguint ser un equip i ara hem de seguir apretant una mica amb tots els aspectes per arribar el més bé al bo de la temporada, que al final és ara. I la sensació que arribeu molt bé a aquest final de temporada, que és on es juga tot. Clar, ara sentia l'embastidor que cantaven que vamos a ascender. Clar, realment segurament és el moment en el que potser molta gent creu que sí que l'Hospi pot ascendir. Sí, bueno, important és que s'ho creguin i al final ho han aconseguit ells. Penso que han canviat el xip, penso que han canviat la dinàmica, sobretot com a grup, d'estar units, d'anar de fer el que toca a cada moment i competir bé, i això se'ns està donant això. Portem molt de treball darrere i penso que s'estan donant les recompenses. Ara no podem afluixar perquè això la categoria és així. Tenim un partit molt complicat la setmana vinent a Cerdanyola i ostres, penso que hem de seguir. No ens podem conformar amb això, hem d'aconseguir la cinquena porteria a 0 o la sisena, ara no recordo ara mateix, i seguir. No puc dir res més, no conformar-nos amb això, hem d'anar per l'objectiu principal, que és ascendir i agafar el play-off el més aviat possible i somiar. Sí, vale. Pues merci, Sergio. Bé, Àlex, doncs no heu començat malament. El que passa és que, sobretot a partir del gol de l'Hospi, crec que s'han vist molt més còmodes i al final el 3-0 que no sé com valores. Bueno, però el resultat que sí que és envoltat per el que s'ha vist de tema d'ocasions. Sí que lògicament ells tenien el control del partit, la iniciativa, però no podia ser d'una altra manera amb l'equip que tenen. Sabíem que si ells se posaven per davant, doncs, lògicament se'ls hi posava la baixada cap avall i és el que han tingut. Un penalti, sigui o no sigui, doncs els fica el partit en el seu costat quan no estava passant gaire res en el partit, sí que molta possessió però molt estèril, que és el que buscava, intentar robar, intentar que passessin minuts i que ells s'atabalessin, sapiguent que només els volia guanyar aquí a casa i bueno, doncs el pla de partit no ha acabat de sortir la primera part, que intentaríem anar a buscar el 0-0 i sí que els gols fan el gol de pilota parada, que també pot ser evitable per part nostra, i el tercer, que llavors ja és una anècdota de tot plegat. I amb el 0-0 tenia una molt clara, no? No sé si amb aquest pal, que no heu notat, el partit podria estar totalment diferent. Sí, segurament que sí, però ara parlar de tot el que ha passat ja està, s'ha de veure el que no han fet bé, corregir-ho per la setmana que ve contra el Vic, intentar que no es penalitzin les errades aquestes que estem cometent les últimes setmanes i que ens està costant punts i ens ha costat una sensació de que ens estem empetitint i que fins ara estàvem fent una gran temporada i el que no es pot penalitzar és aquest tram final de temporada i intentar tornar a tindre l'essència aquesta, de que qualsevol adversitat que hi ha que no ens vingui avall i com molt bé tu dius l'ocasió de pilota parada que és clara, que se'ns en va el pal, l'altre de Gallardo, una altra pilota parada, una altra sensació de que teníem que els hi podíem fer mal perquè ells no estaven còmodes quan nosaltres teníem pilota, que no es penalitzi i que intentar donar la cara la setmana que ve a casa contra el Vic. I fa poc és veritat que estàveu lluitant per el playoff,
aquesta mala ratxa us ha passat molta factura, com afrontes aquests 4 últims partits que us falten? Bueno, hem d'enfrontar-los com des del principi d'inici, tornar a ser un equip competitiu, tornar a ser un equip que posa les coses difícils al rival i no la sensació en certs moments que donem del partit d'habilitat, que els rivals lògicament se n'aprofiten, equips com el d'avui que hem enfrontat davant, que té jugadors de primer nivell, doncs quan tu no estàs fi, doncs lògicament ells te penalitzen, el que hem d'intentar trobar aquesta versió que havíem tingut fins ara. Merci, Alex. Vinga, vosaltres. Bueno, Adri, doncs una nova victòria, crec que sens dubte havia un moment de temporada de l'Hospi i avui 3-0 que demostra això, no? que esteu en un moment molt dolç. Sí, el que dius tu. Hem patit molt durant mesos endarrere i ha costat molt arribar fins aquí i ara sobretot això, a seguir competint i a seguir disfrutant del que ve. I porteria 0, evidentment tu ets part important de la porteria 0, són 5 consecutives, també segurament una de les claus, no?, d'aquest moment de l'Hospi. Sí, ja et dic, el treball que fem diàriament, tant amb el Mèric com amb Pepe, fa que jo estigui bé, jo soc el que jugui, soc el que puc ajudar l'equip d'aquesta manera, però ja et dic, és un treball constant de tot l'equip i de seguir així per poder créixer. I sou 13 punts dels últims 15, esteu, insisteixo, en el meu moment de temporada, quan més important és, confieu més que mai en poder pujar de categoria. Sí, som conscients de que costa molt guanyar cada partit, de que cada partit cada rival és un rival molt complicat i això de disfrutar cada victòria i de seguir treballant perquè volem pujar sí o sí. Perfecte. Merci, Adri. Què, Flavio? Doncs enhorabona per la victòria. A tothom li dedica el mateix, esteu en el millor moment de temporada, sens dubte, i avui és una nova mostra, no?, aquest 3-0 contra el Peralada. Sí, com dius tu, estem en una bona dinàmica, crec que l'equip portava molt de temps treballant perquè això passés i ara res, encarar aquest final de temporada completament igual, és superimportant que no baixem el pistó per entrar bé al play-off i poder ascendir, que és el que volem. Què ha canviat aquest mes? Perquè la sensació és que és un Hospi diferent, el que estem veient ara que veiem fa un mes i mig. Sí, bueno, sobretot amb l'entrada Juste crec que hem anat agafant més confiança i al final la qualitat dels jugadors hi és. El que necessitàvem era aquesta confiança, crec que l'estem tinguent i això es veu reflectit en el partit. I sempre s'ha dit, ho ha dit sempre Juste, no?, que vol la porteria 0 i que després ja tenint-te tu, tenint a Ignasi, tenint a Joel, que alguna cosa caurà, no? I està sent així. Avui precisament has marcat tu, has marcat Ignasi, has marcat Joel, bé, és una mica la clau, no?, solidesa i després entre cometes, el marrón per als davanters. Sí, al final és que no hi ha més. Tenim molta pólvora a dalt, tenim molt bons jugadors, a sobre tenim el pitxitxi de la Lliga. El que hem de fer és això, tenir aquesta solidesa defensiva, porteria 0 i sabem que algun gol o altre caurà. A partir d'aquí, Avui el teu gol més fàcil de la carrera o no sé si tens algun altre similar? Bueno, aquest any hem marcat el de l'Europa, que va ser bastant similar, però això, a l'haver anat a la pressió, doncs, guaita, m'ha caigut el gol. Perfecte. Vale, sí? Merci, Flavio.